Doncs la presentació que us fem aquesta tarda en nom de la secció, i estic content que hagin triat precisament aquesta temàtica, doncs fa referència a la teoria de control i afegeix i la independència de Catalunya. I això ve donat de que la teoria de control, que va néixer al final del segle XIX i es va desenvolupar durant el segle XX perquè la tecnologia ho demanava, és d'aplicació transversal i té molts més camps d'aplicació que no pas pels quals va néixer. Jo, com és lògic, m'he format professionalment, soc enginyer, per tant m'he format professionalment en aquests entorns industrials. Per tant, tota la meva vida professional he estat aplicant la teoria de control en aquests entorns. I això fa que tothom té una certa deformació professional. I quan vas pel carrer, tu mires amb la teva òptica. I per tant, sempre hi vas veient com a tot arreu hi ha tècnics, com és lògic, qualificats a cada un dels llocs que ocupen responsabilitats, que van aplicant les teories de control. Jo ho vaig constatant. I la teoria de control, com vostès saben, o si no saben, doncs es pot refrescar molt fàcilment, de fet, recrea aquest esquema que el que fa la tecnologia és copiar i intentar perfeccionar el que ja fem nosaltres, perquè de tota la vida l'home ha controlat el seu entorn. I nosaltres som capaços de controlar la temperatura d'una olla i d'un reactor o del que faci falta, i si l'hem de portar 60 graus, en sabem, i no cal recórrer un ordinador. I si anem per la carretera i hem d'anar a 80, som capaços d'anar trepitjant l'accelerador, el just i necessari, per anar a 80, a 60, o el que faci falta. Per tant, nosaltres tenim capacitat de control. Per al moment en què la instal·lació es va tornant complexa, és lògic que haguem de tenir també ajudes tecnològiques perquè ens ajudin a comptar tots aquests paràmetres que ens depassen a nosaltres. I es basa en aquest anell de que l'estratègia de control no es basa en fer complir els objectius que ens hem proposat, sinó que la categoria de control neix de que aquesta estratègia es basa en processar l'error. I què és l'error? L'error és la diferència entre els objectius que ens havíem proposat i observar el procés, mesurar, observar, comparar i veure quina és la diferència entre el que ens havíem proposat i el que realment està passant. Per tant, l'estratègia de control es basa en l'error. I com és lògic, hi ha unes certes estratègies clàssiques que en faré un resum una mica senzill. I com és lògic, l'acció es fa sobre el procés industrial amb el que podem, amb el que es troba cada vegada. I el procés industrial, doncs, són aquest tipus de plantes, i per significar-ho, per posar-ho gràficament aquí, doncs, hi ha unes electròbules que controlen la pressió, el caudal, la temperatura, però perquè s'entengui encara millor, doncs dibuixem una miqueta més clàssiques. És lògic que l'ordinador no obri tant caixetes a mà, però perquè entenguem què està fent l'ordinador. L'ordinador el que està fent és controlant aquestes òvules. Doncs bé, si canviem d'entorn, la teoria de control és igualment aplicable. I aquest entorn humà, doncs, igual és qualitat de vida, igual és salut, igual és el que sigui. I aquestes aixetes, potser ara fa una mica d'angoixa posar una aixeta sobre nostre, però de fet hi ha tota classe d'actuacions que es comporten com aquestes aixetes. Per tant, les estratègies de control del nostre benestar, de tot, doncs es basen en alguns actuadors que afecten sobre nosaltres, fem la mesura, observem, comparem i en funció de l'error fem l'estratègia de control. Per exemple, si es tracta de la nostra salut, el control ja no és una aixeta, una pastilleta. Per exemple, hem de prendre dones les pastilles per el que sigui, per la pressió, per el colesterol, per el que faci falta. Es mesura, es compara. I com es mesura? Doncs, com és lògic, en els hospitals, doncs, et fan les anàlisis, troba el que faci falta per aplicar les estratègies de control. En el sector de la qualitat de vida, els diners també són un factor de qualitat de vida. Doncs exactament igual. També hi ha les aixetes que ens permeten, doncs, pujar, baixar els impostos, la càrrega impositiva, el que faci falta, doncs, prendre mesura, comprar amb el que ens havíem proposat i fer estratègies de control. I per això els dic que la teoria de control és molt transversal i aplicable en molts domenys. Doncs bé, faré un petit repàs de la importància de l'elecció dels objectius, la importància de l'estratègia, la importància de conèixer el procés, perquè si vols controlar un procés que no el tens identificat i no saps com es comporta, difícilment pots fer una estratègia. I després també fer un petit repàs de quines són les aixetes, no? Quines són les capacitats d'actuació que la tecnologia disposa per poder controlar el procés. Si començo pels objectius, posaré un exemple molt simple perquè vegin que una mateixa acció
fer una intervenció es pot veure des de diferents punts de vista, o sigui, poden haver-hi objectius diferents. Per exemple, si l'entorn és industrial, els objectius doncs, són funcions temperatura, són funcions caudals, funcions pressió, i són funcions molt deterministes, perquè un procés s'ha optimitzat molt i va bé a 73 graus i no va bé a 72, perquè té punts eclèctics i, per tant, són funcions molt deterministes. Si el procés és més complex, doncs llavors els objectius ja no és un sol, sinó que poden haver-hi tota una sèrie d'objectius que conflueixen amb una activitat comuna. I poso l'exemple dels objectius. Imaginem-nos com objectius és travessar l'Atlàntic. I hem de fer la travessa de l'Atlàntic i què ens posem com a objectiu? Pues com a objectiu on podria passar? Doncs fer el recorregut mínim, el mínim número de milles. Llavors l'ordinador d'aquest cas doncs calcularà la ruta òptima en milles. Llavors en aquest cas, fixeu-vos aquí, la ruta òptima són milles, i mesurarem milles i sortirà la luxodròmica, com és lògic. Llavors sortirà doncs, unes milles, tardarem uns quants dies i consumirem uns litres de gasoil, com és lògic, de fuel. Ara també podríem canviar d'objectius i dir, home, més que empenyar-se a anar per la ruta mínima en milles, també podríem consultar la carta meteorològica, com que tot això avui dia és disponible, doncs mira, resulta que aquí hi ha un anticicló i resulta que els vents roden en aquest sentit, doncs la ruta òptima des del punt de vista de distància justament ens agafa tot el vent de cara i des del punt de vista de milles serà òptim, però segurament en dies no. Doncs ara podríem canviar d'objectiu i ara fer temps mínim per fer el mateix, però hem canviat d'objectiu. I en aquest cas solteu una ruta diferent, que a més tindrà més milles, això sí, però tindrà menys dies i segurament també menys fuel i tot, perquè anar contracorrent doncs es gasta més, no? Un curs que podríem canviar i de dir, jo mira, ni m'interessa el temps, ni m'interessa les milles, a mi m'interessa el consum. Doncs podríem trobar inclús una altra ruta que tingués un consum mínim, potser una mica més de temps, entenen? Per tant, aquí és un exemple de que una mateixa actuació es poden plantejar objectius diferents. Doncs aquesta estratègia que he aplicat aquí, ara apliquem-ho en el punt de vista econòmic. I esclar, des del punt de vista econòmic, per això hi ha partits polítics, perquè per el mateix que vol dir tothom es diu el mateix, ens prometen qualitat de vida. Doncs hi ha estratègies diferents i per això hi ha polítics diferents. Doncs bé, si ara resulta que nosaltres, ara jo em poso amb la responsabilitat de polític, i em senten davant d'un despatx i tinc que controlar el procés. I el procés és, jo tinc la carta allà i tinc aquest estat aquí davant. I a més, permeteu-me ara que em trasladi 600 quilòmetres cap avall, m'han donat la responsabilitat de controlar tot aquest conjunt d'aquí. Doncs jo intentaré aplicar les tècniques de control per obtenir una optimització global. Llavors, el primer que faré són les mesures. Per exemple, el PIB. Puc prendre les mesures de PIB, lògicament, amb la meva perspectiva central des d'aquí, mirat des d'aquí, doncs veig 17 unitats, doncs faré 17 mesures. I constato que no són idèntiques, el PIB, per cada una de les illetes aquestes. I llavors, ara, en aquí, que fas la mesura, tinc que triar els objectius. Què faria com a objectius? Home, a mi em sembla que ningú em discutirà que són objectius nobles intentar nivellar. Doncs jo em proposaré doncs, que tots tinguin allò, totes som iguals, no? Per tant, jo procuraré que tots tinguin nivells homogenis. El que passa és que jo soc enginyer, tot i que no soc polític, soc enginyer, estic aquí i m'ho miro amb ulls de realisme. Dic, home, vosaltres creieu que seré capaç de generar aquesta riquesa que no tinc per igual a tots per dalt? Per tant, jo tinc que fer un atac de realisme, potser no ho diré, evidentment no ho diré, però ho faré, eh? I baixaré els objectius i diré, ara sí que és més realista, perquè ara podré fer un anivellament. Per tant, jo puc aplicar criteris que, a més, són molt nobles. Ningú em podrà dir que no són uns criteris nobles i, per tant, jo sé que ningú els discutirà. Llavors, jo ho miro des d'aquí. Per tant, queda clar que estic sentat en aquest sillón i, com és lògic, doncs, m'ho miraré, però, home, a mi suposo que també m'admetaran la meva illa, aquesta que és molt més petita, és la capital, i això comporta unes esclavituds molt grans, perquè ja en surtin totes les carreteres de la Porta del Sol, que tots els trens tinguin que arribar allà, això és una càrrega molt forta. Per tant, suposo que m'admetran que a mi no em penalitzin, perquè és que tinc una càrrega molt forta per ser capital. Llavors, traurem aquesta barra d'aquí. O sigui, aquesta ja ni la miro, mirem les restes, perquè a més, quin m'ho discutirà?
que és la capital del regne, no? Després em trobo, esclar, els abogats em diuen no, però n'hi ha dos més que tampoc els hi pots dir res perquè tenen una cosa, que són els fueros, i per tant tampoc els hi pots tocar. Bueno, doncs treballem amb tots els altres, no passa res. Llavors mirem la taula, aquesta no és la barra que es fa aquest senyor, aquesta me la faig jo, aquesta barra groga, perquè sabíem on som nosaltres. Diuen, qui són? Bueno, primer és intocable, perquè som el capital, aquí no n'hi ha pas a penalitzar. El que passa és que si faig algunes actuacions que penalitzin, home, perquè no puc dir, excepte jo, doncs ja ho compensarem fent que no, això és capitalitat, això no sé què, i no ho comptabilitzaré. Per tant, aquí m'escaparé, no patiu, o sigui, aquest ja quedo fora. Ara, aquest, en aquestes dues, són aquelles que em diuen, ja les fueros, no puc fer res. Bueno, però tampoc em preocupa, perquè si miro aquí la massa, la quantitat, ostres, el percentatge és ridícul. Per tant, aquests d'aquí, encara que estiguin per sobre i que no pugui treure gran cosa, com que el percentatge és baixíssim, no em preocupa res. Per tant, jo el que tinc que mirar és d'on puc treure més, però aquest és un percentatge apreciable, això. Per tant, ja es veu qui rebarà més. Llavors, aquí, ara, tinc aquests objectius, si els pondero amb la massa, perquè això de la renta per càpita és alta, però són un 0,8% de la població, això és un 1,6%, doncs si jo pondero amb amplades, constato que aquí hi ha molta amplada, doncs clar, aquí no puc tocar perquè tinc la servitud de ser la capital del reino, aquells d'aquí no em toquen, doncs mireu, ja veu què hem de fer. Hem de trasbalsar d'on n'hi ha cap on no n'hi ha, és lògic. Per tant, ja veig que aquesta ratlla que m'he posat aquí, que és un valor mig, no la podré complir. Ho hem de fer una mica més avall, és lògic, no? Doncs aquests seran els meus objectius. Jo poso objectius. Una altra cosa és que els confessin a l'altre, perquè aquests objectius potser algú trobarà que són una mica incorrectes, però jo trobo molt just, perquè, esclar, com que el meu punt de vista m'ha donat l'autoritat de mirar-me des d'aquí, considero molt just això. Doncs bé, això els explico, allò que els deia la ruta òptima, el que els explicava abans, el mínim fuel, el mínim consum, doncs aquí una finalitat que és la millor qualitat de vida possible, jo m'he proposat aquests objectius, que a més em semblen molt nobles, i voilà. Estratègies, ara anem per aquí. Quines estratègies faríem? Doncs, ara me n'entorno a la teoria de control. Què diu la teoria de control sobre estratègies? Com que la teoria de control sobre estratègies també ha copiat la nostra estratègia com a persones durant molts anys que s'hem fet control, doncs sabem que tenim, perdó, que tenim aquestes tres possibilitats barrejades ponderadament. Una estratègia proporcional vol dir que tots tenim una actuació proporcionada. Allò que diuen inclús la repressió de ser proporcional. És que sí, el metge que ens pren, quan ens donen unes pastilles, són proporcionals al nostre grau de deteriorament, no? Per tant, una estratègia proporcional és molt intuïtiva. I per tant, és la primera possibilitat que tenim. La segona, i per tant, l'expressarem així matemàticament, que és proporcional a l'error. La segona derivativa, la derivada matemàticament és l'increment, l'increment de l'error amb el temps. Però esclar, deixem ara les matemàtiques perquè ens en puguem entendre. Derivatiu vol dir com creix l'error i és la capacitat que tenim nosaltres de ser proporcionals però també d'espantar-se, ens espantem. Per tant, oi, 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 que això creix molt, l'error se'ns en va. Per tant, llavors prendrem un altre tipus d'actuació que se superposa amb el que són proporcionals perquè no deixem de ser una cosa per ser l'altra. Per tant, l'estratègia de control, superposem la proporcionalitat amb la capacitat que tenim d'espantar-nos, que en termes matemàtics direm un control derivatiu. I després el control integratiu, integral, l'integral matemàticament és això, però l'integral en el fons és acumular la suma de petites coses de diferencials de temps. És una acumulació. Per tant, de fet, és anar sumant amb el temps. I en termes humans, nosaltres som proporcionals, nosaltres ens espantem, nosaltres ens impacientem. L'integral és impacientar-se, és considerar que l'error no creix, no creix, perquè sí que creix seria la derivada, però es manté amb el temps, manté amb el temps, allò, el metge s'impacienta, diu, encara té 3 dècimes, encara té 3 dècimes, no baixa, bueno, doncs pujaré la dosis. Per tant, les accions són aquestes. I ara posaré un parell d'exemples de com podem aplicar aquestes estratègies proporcionals, derivatives i integrals en el món que ens rodeja. Per exemple, jo tenia aquests objectius, que són objectius nobles que ningú em discutirà. Doncs si vull fer una estratègia proporcional per aconseguir allò que dèiem, doncs poso una taxa de solidaritat que a més és maco, no? Que no, ningú me'l discutirà, no? Que més noble, una taxa de solidaritat. I llavors, què vol dir aquesta taxa? Doncs vol dir que tinc que fer unes recargues aquí en vermell i aquí, doncs, uns retorns.
com és lògic. Però, com us deia, que d'aquí no puc treure res perquè aquesta barra vermella no anirà pas a sangrar la capitalitat, que és el que dona imatge al país, i l'imatge és l'imatge, no? Doncs jo el que faria, si hagués d'aplicar matemàticament una estratègia proporcional, doncs faria una cosa així, proporcional, ho veieu, no? Una cosa proporcional. Bé, doncs, de fet, si mireu els diaris, és clar que sí, la gent actua com si sapigués tenir de control, que és lògic. Doncs jo agafo els diaris perquè m'agrada llegir els diaris, ostres, veig que no és ben bé proporcional, potser m'he passat una mica, perquè aquí potser he donat molt més i aquí m'he carregat més del que necessari, però de fet ja veuen que tendeixen a ser una mica proporcionals, el que passa que se'ls ha anat una mica a la mà, o més ben dit, com que estic al mig, se m'ha anat una mica a la mà. Fixeu-vos que jo tinc una certa preocupació perquè tinc la mesura, i llavors si se m'escapa la mà, tinc que vigilar que el procés reaccioni adequadament. I com ho puc mesurar, això, si se m'ha escapat la mà? Home, el primer que faré és telefonar en el més afectat, a la perifèria, li diré a la delegada, oye, ¿cuántas manifestaciones has tenido delante de la delegación? Ninguna. Anem bé. Anem bé. Jo m'hi deixo el diari, manifestacions ja al carrer Mallorca, a la delegació. Per tant, vol dir que anem bé, podem apretar una mica més. Per tant, la mesura és molt important. Però no ho dic per no passar-me, sinó perquè el procés ho suporti. Perquè l'aigua no bulli, perquè no hi hagi explosió, doncs en aquest cas, perquè no hi hagi explosió social. Doncs, un altre exemple. Això, com veuen, és enquestes de població. Enquestes de població que aquí diuen quin grau d'acceptació hi ha de l'autonomia. Per exemple, aquí hi ha un grau del federalisme, aquí quin grau de l'autonomia, de la independència. I llavors, això, ostres, això espanta, no? Fixeu-vos, els diaris ja comencen a alarmar-se del creixement, Això què és això? De la derivada. Aquí, ostres, un altre diari que alarma de que aquest creixement és molt important. Llavors, hem de prendre, fixeu-vos, arriba un moment que això ja és intolerable. Resulta que els partidaris ja són majoria. Ostres, aquesta derivada és molt gran, no? Per tant, jo miro la tendència. I si ara tinguéssim un 51%, però la derivada fos negativa, no em preocuparia. El que em preocupa és 51% i derivada positiva. Per tant, jo tinc que fer accions derivatives. I per això el govern espanyol quiere aprovechar la crisi, doncs clar que sí. I a més, repide la relació entre els, clar que sí. I tot això d'aquí, aquestes notícies que llegeixo, són accions integrals, derivatives i proporcionals. Per exemple, tot això són cops de timó que es fan en funció de les enquestes aquestes, i llavors de cop i volta, quan diu una bomba, què vol dir una bomba? No és res proporcional, això, és una acció derivativa. O sigui, quan això creix molt, doncs he de, quan m'espanto, que me la pego, una frenada, això és una frenada. Per tant, és una acció derivativa. I l'acció integral és aquella de que l'error es manté, i no hi ha manera de controlar-lo, per exemple. Això és el dèficit. El dèficit, doncs, per anys, pam. I esclar, jo no puc esperar un any en decidir-me. Doncs vaig a fer una lupa aquí. Obro la lupa, doncs, me separo per mesos aquí i, ostres, fixem-se, és allò que dèiem les quatre dècimes. L'error es manté, no hi ha manera de rebaixar el dèficit, tot i que he pres mesures. Doncs què tindrem que fer? Hem d'observar que tot i el dèficit encara està en el 4%, doncs arribar al moment de que hem de fer la pujada més gran de l'IVA de tota la història. És clar que és això, és una acció integral. Què vol dir? No el petit error que hi ha multiplicat pel temps, m'estic impacientant, cataplac, una garrotada. Doncs són exemples de que en el món que ens rodeja, doncs és veritat que al nostre entorn hi ha accions proporcionals, derivatives i integrals. Doncs amb això he volgut fer un repàs de les estratègies clàssiques en el món del control que també són aplicables al nostre entorn. I ara vaig pel procés. El procés, des del punt de vista matemàtic, hi ha de primer ordre, de segon ordre, de tercer ordre, etcètera, ordre superior. Un de primer ordre és això, que s'emplena un dipòsit. Si s'emplena un dipòsit, la magnitud x, de fet, és l'integral de l'entrada, que és anar acumulant. I per tant això, l'equació de derivades parcials seria una equació de primer ordre, i aquesta equació de primer ordre té una resposta, té una solució, que és un exponencial. Per tant, quan s'emplena aquest dipòsit i jo vaig tancant l'aixeta a mesura que l'error es disminueix, tindrà aquesta resposta i s'hi ha a poc arribant fins al límit del dipòsit ple. Doncs bé, sí, hi ha diferents respostes en funció del tamany de l'aixeta. Doncs és el mateix que emplenar la guardiola. Exactament el mateix, o sigui, des del punt de vista del món de la tècnica, el món de l'economia és exactament igual. I si és de segon ordre, vol dir
que és una, són derivades parcials de segon ordre, de segones derivades, vol dir que, a més de tenir la proporcionalitat i la primera derivada, té una segona, perquè la primera derivada seria, per exemple, els frotaments. O sigui, la societat té aquestes fregaments que costa molt introduir canvis a la societat, ja ho sabeu, que costa molt introduir canvis. I a més té, la segona derivada és l'acceleració. Doncs té molta inèrcia la societat. Per tant, la societat, de fet, es comporta com un sistema de segon ordre. I les respostes poden ser així, però el més normal és que un sistema de segon ordre tingui rebassaments. O sigui, vol dir que les nostres actuacions, en vez d'arribar on nosaltres voldríem, lo lògic és que si és un sistema de segon ordre i no el tenim molt ben controlat, i costa de tenir controlat perquè no és fàcil de parametritzar, lo lògic és que tinguem rebassaments. Per tant, si el procés que nosaltres treballem és l'entorn econòmic, que és complexa, el món econòmic no és una economia familiar, és una economia complexa d'un estat, doncs és lògic que sigui dos de segon o més, i per tant tinguem rebassaments. I a l'hora de fer el que nosaltres volíem, que és d'anar aquí ballant, podria ser perfectament que haguessin rebassaments, o sigui que anessin molt més enllà del que ens havíem inclús proposat, tot i que m'ho he proposat fer severament, pues a vegades inclús me'n sortiré molt més. Doncs això, veieu, això és una explosió que és un rebassament. Jo estic convençut que ni pensaven tant, que se li va sortir una miqueta més, però de totes formes quan va llegir jo van estar contents. Dic, home, mira, no és el que em proposava, però estic content, me n'he sortit bastant més bé. I això són els abruptes dels rebassaments, és evident que això és un rebassament. O sigui, arriba un moment que es pot llegir en el diari aquest títol, que aquest títol és molt dur. Vosaltres imagineu, fa 4 anys o 5 anys li trobaus aquest títol ara en un diari. I esclar, això vol dir que hi ha hagut un rebassament important que ha castigat molt la societat. Per tant, és lògic que els sistemes d'ordre elevat presenten aquests comportaments una mica dificultosos. I després, ara aquí faré un petit repàs de quines són les aixetes que puc distribuir jo des del meu despatxing central de Madrid, quines són les aixetes que puc anar distribuint per aconseguir els meus objectius. Els meus objectius són... L'objectiu del millor actuador, quin és el millor actuador? El que té la millor eficiència i la millor selectivitat. Eficiència és eficiència. I selectiu és que no afecti per tothom per igual, perquè si m'ho fumuden, si no, no farem així. Si ha de fer així, ha de ser selectiu, a la força. Doncs he de trobar aquests actuadors. Jo poso un exemple. Exemple dels que veniu del món de la tecnologia, recordem la fluídica. La fluídica és una tuberia que està dissenyada amb unes cavitats de forma que quan aquí entra un fluid, un gas, com que li costarà molt sortir per aquesta sortida, perquè és molt petita, acabarà sortint o per aquí, però no pels dos costats. Això és la fluídica, és una experimentació, i per tant, entrant un gas per aquí, aire pressió, doncs farà un remolí, pam, sortirà per aquí. I per què per la dreta i no per l'esquerra? Sí, per la dreta i no per l'esquerra. Doncs perquè ha sigut així aleatòriament, però també hauria pogut passar que, pam, aleatòriament hauria pogut passar per allà. Doncs bé, la gràcia de la fluídica és trobar quines entrades puc fer, aquestes entrades d'aquí, perquè amb una mínima energia, una mica de res, passi d'una banda a passi a l'altra. Doncs això és la fluídica. Doncs bé, en el món econòmic, en el món social, he d'anar a buscar quines són els elements fluídics que el flux econòmic, el flux social, es comporta com un fluid, que quin és el meu objectiu? Ho fan amb poc esforç per part de l'administració, produeixi un gran efecte. Per tant, jo he de procurar trobar quines són les entrades i quines són les sortides que poden actuar sobre el sistema. Doncs ho miro des d'aquí, una vegada més. Llavors, com que estic aquí, us hi poso un exemple, el tràfic marítim. Això és el tràfic marítim al llarg del món, les principals rutes, els fluxos acumulats. Doncs d'aquests fluxos trec tots i més me'n quedo un que és el que m'interessa més, que és el que passa a prop de casa nostra. Doncs aquí vaig a fer una lupa, i aquest tràfic és important perquè no només és un tràfic que absorbeix mercaderia cap a l'estat, sinó que a més els absorbeix els que van cap al centre d'Europa. Per tant, és important. Vaig a fer una lupa aquí, tenim aquest entorn, i miro el tràfic que passa per aquí, quines rutes són les més importants. Doncs hi ha una ruta que se'n va a Gènova, que són 1.450 milles, i una altra ruta que se'n va a Marsella, i una altra ruta que ve a Barcelona, que he posat un groc perquè és el que us interessa més a vosaltres, a mi no, perquè estic a Madrid. Després hi ha una altra, que és aquesta de València, després hi ha una altra, que és la d'Algeciras. Doncs, si jo contemplo aquestes rutes, veig que la que té pitjor és Algeciras,
perquè són un dia i mig més de navegació respecte a les altres. Fixeu-vos, aquesta groga que em preocupa, Barcelona, doncs són la mateixa distància que Marsella. Per tant, són competitius. Però, això sí, la Marsella arriba molt més al sud d'Europa i la de Barcelona arriba més lluny, té el Pirineu pel mig. Per tant, estic tranquil, Marsella podrà fer millor. Veus que aquest port procuri tenir una bona xarxa de distribució que compensi la major proximitat. Per tant, jo procuraré que això no pugui ser, com és lògic. I miraré si aquestes vàlvules fluídiques puc fer que bufant el flux, en vez d'anar per aquí, doncs, ja que tinc aquest flux que va cap a l'Atlàntic, que també m'arriba als Algesires, doncs pugui minimitzar aquest bufant i pugui maximitzar aquest, això sí, durant sortida per aquí a la mercaderia, que a més tothom ho trobarà normal que passi per aquí, no? I a més passa per casa meva, m'estraveixo. Doncs, inclús aquest port d'aquí també no vull deixar. Podríem inclús pensar un flux per aquí. El que passa és que aquest flux per aquí potser és una mica fort, doncs podríem passar una firma drecera. Per tant, seria lògic que potenciés aquests recorreguts. És com és lògic del món, no? Si comparem la competitivitat de Marsella amb Barcelona, miri, aquí us hi poso el port de Marsella i al costat el de Barcelona. Miren, això és les instal·lacions portuàries de Marsella. Això són les de Barcelona abans del Pacte del Majestic. Se'n recorden del Pacte del Majestic? Doncs gràcies al Pacte del Majestic, quan hi eren les 3 de la matinada i hi havia molt agotament, doncs es va colar tot el desviant del Llobregat, l'autonomia del port. Això, el dia que vulgui, el doctor Suant se'ls pot explicar amb més detall perquè va estar molt involucrat. Doncs resulta que, si comparem, fins aquí estàvem l'Ari-Lari. Ara el nostre port està molt més ben dotat que el de Marsella, amb una condició, que estigui ben connectat. Per tant, què he de fer jo des de Madrid? Home, doncs ho he d'evitar com sigui, si no fotuda. Doncs, si ara aquí contemplen el tren d'alta velocitat, el que diem nosaltres el tren d'alta velocitat, però té la importància perquè té l'amplada europea, no? Doncs, el port, fixin-se que passa a prop. A mi em preocupa que passi a prop. De fet, jo ja he procurat que no passés a prop, perquè si se'n recorden a la història, l'idea és que el tren d'alta velocitat passava per Barcelona per fora, no havia de passar per dintre, se'n recorden, no? El que passa és que va haver-hi molta protesta ciutadana i es va demanar que entrés per dintre. Doncs això obliga a que cal fer aquesta connexió per connectar al port. És una connexió que ja procuraré que sigui ben difícil, tot i que no tinc gaire arguments, perquè són 22 quilòmetres, però ja miraré de justificar la conflictivitat del sector, el que sigui sensible o el que estigui saturat, la vall aquesta. I després he de passar per el nou port aquest, que és molt important, perquè és el nou port de contenidors, de Hutchinson, etcètera. Doncs bé, només tenen que llegir aquestes notícies a diari, que tant en tant retallo, és una lletra molt petita, jo tampoc la llegeixo, i doncs mirin, la resolució de la Secretaria d'Estat, tot això és del govern d'Espanya, ho faig jo des d'allà, doncs la resolució de la Secretaria d'Estat, infraestructures, però que posem en estudi informatiu el projecte de les accessos del sur i ferroviari del Port de Barcelona amb data del 2007. Doncs començo això, però què farem? Començar perquè no em diguin que no ho faig, però procuraré no anar a córrer massa. Doncs bé, això és del 2007, estem al 12, encara no hi és. Doncs el puerto entra a la recta final de l'ampliació sin el acceso ferroviario, com és lògic. Per tant, no n'hi ha pas a córrer, això passava el 2010. Després, l'ampliació del Port de Barcelona entrarà en servei sense els accessos. Això ja passava l'11, o sigui, van passar els anys i no hi ha els accessos. I Hutchinson avança el que pot dins de la seva base i avança i va fent les vies, però hi ha un moment que no pot sortir del seu abast. Sabem què queda per connectar? Mireu, aquí ho diu, diu, queden que aquests 250 metres de via construït els últims mesos, 250 metres estem parlant, per tant això és la vàlvula fluídica. Bufar, 250 metres, doncs, i el port completa l'accés provisional. Això és el que em salva. Què he fet jo? Home, com que no podia parar els 150 metres, doncs faig l'accés provisional. Quin avantatge té l'accés provisional? Doncs home, com que és provisional té poca capacitat. I quin avantatge més té? Que el puc fer servir per tota la vida i com que n'hi ha un de provisional no cap que faci el definitiu. Per tant, aquí jo podré posar una bona vàlvula. I aquí ho diu, Adif, los trabajos consisten en la ejecución de un trazado de 3 carriles con más de 250 metros de longitud, 250 metros, no estem parlant de quilòmetres, estem parlant de metros, no? I que a més, ho farem en els propers 24 mesos.
I és una inversió global cercana als 2 milions d'euros. Jo soc generós, no podran dir que no soc generós. Per tant, veuen com he trobat una petita entrada que bufant puc fer un gran efecte, perquè tenia o no tenia connexió amb tot el que el port, home, és allò que dic que puc bufar cap avall. I el port de Barcelona fa el salt endavant dels barramatgaderies i Hutchinson inaugura amb aparència del rei i tot, però això sí, amb un accés provisional, perquè no fos cas que fos massa capaç. Per tant, fixeu-vos en això, això és el que Hutchinson ja havia fet i faltaven els últims 250 metres aquí, i això és l'espai aquest. I el rei l'inaugura. En fi, això només és un exemple de com jo puc actuar intel·ligentment per aconseguir els meus objectius, que són nobles. Ningú els pot discutir perquè és la solidaritat. Des del punt de vista econòmic, això és molt fàcil d'anar observant, perquè el PIB és això, són els objectius aquests, i com que tinc la sort de que ho recaudo tot i puc repartir, doncs resulta que tinc les aixetes a casa. Per tant, jo aquestes vàlvules les tinc i això em facilita molt poder controlar el sistema. I això és el que vostès i la gent del carrer es queixen més, perquè és el que veu la gent i veu aquest flux monetari. Però això no és el més important. El més important són les vàlvules que puc instal·lar sobre el territori. I que és el procés aquest d'aquí. Per tant, això és important. El saldo fiscal, fixin-se, el saldo fiscal que tenen els últims anys, això que la gent conec, veu, el flux econòmic, no deixa de ser important, perquè són milions d'euros, 14.000 milions d'euros, 15.000, 17.000, 16.000, els anys aquests. Doncs bé, si mirem aquesta quantitat, doncs se'n recorden d'aquelles desgràcies? Se'n recorden d'això? Doncs mira, aquí diu 16.000 milions d'euros al 8% del PIB. O sigui, el que a nosaltres ens representa aquestes vàlvules que hi ha un flux econòmic que baixa i jo procuro apretar una mica perquè no retorni gaire, això representa només una merma del 8%. Home, no es poden queixar, només el 8%, no? Doncs bé, us recorden el desastre que va representar això pel Japó, aquelles desgràcies de tot allò que vam estar veient per la televisió durant de temps? Doncs bé, es va conceptualitzar el desastre, després arriba el moment de fer un balanç i es veu que això ha representat el 8% del PIB japonès. Vol dir que al nostre país tenim un tsunami cada any. O sigui, és l'equivalent del tsunami. Pues, home, pues no em poden dir que ho estic fent bé, perquè envio un tsunami sense haver de sacsejar el món. Puc canviar el tsunami. I a més no es nota. La prova és que telefono a la delegada del govern i li dic, oiga, quantes manifestacions? Però no, 0-1. Home, doncs pues anem bé. Doncs, si tornem a mirar aquesta quantitat i ara anem més cap aquí, el Sunday, anem als Estats Units, va haver-hi aquell desgràcia, no? El tifó i tot plegat, doncs aquest huracà doncs ha fet danys per valor de 16.000 milions d'euros als Estats Units. Barcelona els pot pagar cada any. Els hi podem enviar els de l'aquest i dir, escolti, no pateixin, això ho agafem nosaltres cada any. Això és el que ens costa. Doncs bé, això és el que la gent més veu. I que quan estic la gent s'indigna, però es veu, doncs això és una petita part, perquè té més importància les vàlvules que es poden posar sobre el territori, perquè, i això, indigna, fixeu-vos, 170 milions d'espoli del 0,7% fiscal, això no és res, jo poso una vòlvuleta de res i poso un 0 més aquí, Per tant, això que a Espanya ens roba és el que la gent veu, doncs hi ha molt més que la gent encara no veu, Doncs bé, si ara jo analitzo on puc posar vàlvules, doncs ho analitzaré. Puc posar vàlvules a la indústria, puc posar vàlvules a l'energia, puc posar vàlvules a la recerca, que són molt importants, i per cert, que cada una d'aquestes etiquetes vermelles els hi podria fer una conferència d'una hora i mitja. Després podria fer vàlvules a tots els sistemes de transport, podríem fer vàlvules a l'educació, a la sanitat, justícia, als serveis, etc. I la cultura, tot arreu, puc posar vàlvules. Cultura, suposo que no cal que els hi digui, el català, aquestes coses, te'ls llegeixen al diari i saben els efectes del control derivatiu i del control integratiu. O del nostre patrimoni, que som molt rics en patrimoni. Doncs fixin-se, puc posar vàlvules a tot arreu? Doncs els hi posaré. Esclar, és lògic, no? No deixaré pas. Per tant, jo ara, només com que ja tinc que anar acabant, els hi posaré un parell d'exemples de les que puc posar en aquest sector d'aquí. Perquè és un sector que m'interessa molt. Perquè aquest sector d'aquí té valor acumulatiu, té un valor exponencial. En canvi, aquí puc fer més mal des del punt de vista de la identitat, però en canvi no té tant efecte multiplicatiu com poden tenir totes les infraestructures del transport. I poso un exemple, no? Que vostès han vist moltes vegades, com era on jo estava l'any 93, i que he pogut anar fent des del 93 al 2000 al 2007. Només tenen que mirar M30, M40, M50, M50. I si observen el mateix allà dalt,
Doncs a Nadal em trobo que entre aquesta diapositiva, aquesta i aquesta, doncs veuran que aquí no hi havia l'arribada fins al port de l'A2, ara aquí ara ja hi és, aquí no hi havia la pota nord, que faltava aquí, faltava res, molt poquet, faltaven 3 quilòmetres, però més tard és millor, ara ja hi és, i entre aquí i aquí doncs, no crec que trobin cap diferència. Doncs aquí jo també puc posar vàlvules, i aquestes vàlvules a mi m'interessen posar-les temporals i m'interessen posar-les permanents. Per exemple, una vàlvula permanent és un peatge és una vàlvula, no? Doncs si considero aquestes carreteres, l'autopista de Garraf, el peatge de Martorell o els d'Espanya, i miro les diferències numèriques, doncs a Catalunya tenim el 60% del pagament i el 33% de franc, i aquí tinc una proporció que és més justa perquè el territori s'ha de desmuntar i ningú, hi ha algú que protesta i a vegades fan unes coses als peatges i diuen no vull pagar, però de fet la gent ho ha d'entendre aquí, ho he de mantenir així, no? És lògic. I si comparo amb més d'Espanya, només Madrid, home, Madrid és diferent, és la capital, i no pot ser que els col·legis diplomàtics passin per els peatges, no? I llavors, entre Madrid i Barcelona, o Catalunya, perdonem, doncs la diferència, doncs, mira, és aquesta. Aquí hi ha un 67% i aquí ja en tinc un 3% de pagament, no es pot pas queixar, no? Doncs, si considero aquestes infraestructures, aquest agravi que dèiem, doncs aquí tenim una autopista important, que és de pagament, després aquí tenim una autovia que, com vostès saben, quan he tardat per construir-la, i parlo en primera persona perquè recordo que m'han donat els comandaments dins d'un despatx que tinc a Madrid, eh? Doncs he lograt que aquesta construcció se pugui haver allargat durant uns 15 anys, però no he pogut resistir més i al final l'he hagut d'obrir. Després aquesta d'aquí, home, aquesta aquí ho tinc millor, perquè hi ha la Nacional 2 al costat, bueno, després m'hi referiré, perquè veig que ara no toca, que tinc molts arguments, perquè com que va tan paral·lel a aquesta, doncs, home, en canvi aquesta tenia més possibilitats. Doncs, si comento aquesta, la 2, si vostès saben, doncs, Cascos posa la primera pedra a l'autovia de Cervera, i això passava als anys 2001, per tant, la primera pedra. I reclama l'obertura del trànsit d'un tram de l'autovia, però gairebé ja està acabat, i està ja quasi acabat, però no s'obre, esclar que no. Fins que no trobi moltes cartes als diaris, no obriré, perquè diré que falta un detall, la pintura, la senyora horitzontal, la seguretat, o el que sigui, no? I finalment s'obre el trànsit, el penúltim tram de l'autovia, i ho faré tram a tram. I entre aquí, entre el febrer, que deien que ja estava acabat i no s'obria, fins al novembre, fixeu-vos, he lograt passar de febrer a novembre pels 4 centenars que faltaven, perquè és la vàlvula que tinc posada aquí, com és lògic, no? I aquí, fixin-se, quin avantatge tinc. He pogut fer un pont, però per problemes d'una entesa amb un alcalde i un altre alcalde, he hagut de paralitzar les obres, vostès saben, no? Estan paralitzades i no encaixen la 2 amb la carretera que va a l'autovia, que va cap a França, cap a Girona, perquè estic pendent d'uns accessos que he d'acabar d'acordar amb un alcalde. I això és fantàstic, perquè és una obra que, en molt poc, o sigui, és allò que deien d'en Fúdica, no? Una petita bufada, només obstaculitzant un quilòmetre d'enllaç, puc lograr que no entri en funció 24 quilòmetres. Per tant, aquí tinc un factor multiplicador important. I per tant, els diaris em van denunciant que hi ha un puente que va a ninguna part, eh? Però bueno, si només és el diari en tant en tant, i això és data del setembre del 2010, doncs aquest pont segueix anant a ninguna part, eh? I falten, vostès ho han vist, quan passen per l'autovia, falten molt pocs metres per connectar. Però per què he de connectar? Si passaran cotxes per allà, si connecto. Per tant, jo em refereixo que no sigui així. I això és un puente, és una obra estratègica que descongestionarà els accessos, sobretot a l'arribada al port de Barcelona. Perdoni. Perdó. Doncs bé. Aquest punt és un punt molt important, que, com els dic, és un exemple de la bufadeta que permetria descongestionar els... I aquí és allò que els deia que em tinc molt bé. Perquè, home, hi ha un tram tan paral·lel a l'autopista de peatge que vostès creuen que realment ara, amb el que corre i tal, hem de gastar diners per fer aquest desdoblament d'aquesta Nacional 2. Diuen, no, és que és l'única que queda en tota Espanya. Diuen, bueno, sí, és l'última, però només un tram petit, home, deixem-ho estar. I, per tant, com és lògic, Fomento ho diu inviable des del barri Nacional 2 entre Tordera i Massanet. Per cert, no són 500 quilòmetres, no són 1.010 com l'autovia de la Plata.
sinó que són els 70 quilòmetres aquests. Per cert, hi ha enquestes que demanen, creus que és adequada aquesta alternativa? Per tant, entre Granollers i Maçanet, o sigui, aquesta alternativa és adequada, la gent diu que no, amb un 83%, però és igual. Doncs aquí ja tenim tota la història del quart cinturó, no em vull allargar. El quart cinturó, quatre traçats, fixa't, a mi m'ha la mar de bé això. Jo poso sobre la taula el quart cinturó perquè jo l'he de fer, però no tinc cap ganes de fer-lo. Què faré? Doncs mira el que faré. Poso aquí en lletres majúscules de l'autovia maximalista que va ser proposada inicialment pel Ministeri de Foment. M'he begut l'enteniment, jo, de que cop i volta envio cap allà un projecte maximalista? No, jo no sóc tant tu, perquè sé que si és un projecte adequat al territori es farà. En canvi, és maximalista, ja trobaré, mira, el carrer, per exemple, l'iniciativa proposa, en vez de aquesta tan maximalista, proposa un carrer bici. Per tant, ja trobaré qui posi els pals a les rodes, no m'ho he de preocupar massa. Això sí, he de fer un projecte que sigui una mica sobrat, perquè si el faig adequat m'ho faran. Per tant, mai tants pocs quilòmetres de carretera, 30, havien donat tantes discussions i tants debats i tants informes i contrainformes. És lògic. Per tant, aquesta B40 hi és? Esclar que no. I procuraré que no hi siguin per molts anys. Senyor Amat, i abans d'ahir el Ministeri de Medi Ambiente va anul·lar el projecte perquè no estava ben hecho el tema de l'impacte mediambiental. Per tant, ara no tenim res. I què esperen de mi? Ara tornem com a l'oca, al punt zero, per tornar a començar el joc. I què esperen de mi? Esclar que sí, és el que jo faria. I per tant, no crec que els hi vengui de sorpresa. Per tant, no és allò que diuen, ai, se m'ha passat. No, home, la gent no és tonta, no? Doncs jo tinc objectius, els he de complir. Després, com que no tenim això, doncs la Generalitat ha hagut d'espavilar-se per fer aquestes estructures tan importants pel nostre territori. Us ho recorden? Aquesta C15, que ha costat molt, ens ha costat molts esforços poder treure dels nostres recursos aquesta C15, que volen dir 44 quilòmetres al primer tram i 13 al segon. I hem vist que és important, no perquè vagi d'Igualada a Vilanova i Geltrú, és important perquè tanca tota aquesta anella llunyana sobre l'àrea metropolitana de Barcelona. Doncs bé, això en milions d'euros són 1.500 milions d'euros. Com que les balances fiscals són 16.000 milions anuals, doncs perquè tinguem una idea, vol dir que podríem fer 11 trams i mig d'aquests de 60 quilòmetres d'autovia en un any. O, si volen traduir hospitals, nosaltres en podríem fer 110 cada any. O sigui, això és el que representa. I l'altre dia veia per televisió aquelles entrevistes que ens deien que en 15 dies del dèficit fiscal ja tindríem totes les retallades pagades, 15 dies. Doncs és important les retallades, però és tan o més important això perquè no comptabilitza com a retallada, no comptabilitza com a dèficit fiscal, però en canvi en provoca. I això jo crec que és molt important. I he posat molt èmfasi aquí perquè vegin que té molt efecte multiplicador. I no us dic res si sé que dormo tranquil perquè he deixat unes aixetes posades permanentment. O sigui, ara jo em puc anar a dormir tranquil. Tinc unes aixetes controlades aquí. I estic fent aquest control automàtic de web. I, a més, fixin-se, és lògic, el 39% dels obres de foment a Catalunya ni es comencen. Ai, per què els he de començar? No, ja tindré excuses burocràtiques per poder fer-ho. Adif és ferroviàries, no són totes les infraestructures. Doncs Adif, que són xarxes ferroviàries, només executa el 15% de l'obra prevista a Catalunya. Per cert, a Madrid el 110%. Doncs, si ara parlem d'Adif, doncs, esclar, aquí tinc una xarxa ferroviària, l'actual. Hem dit l'actual no, perquè ara ja tinc que afegir aquest tram, inaugurat fa 3 dies. I per què aquest tram, perdó, aquest tram, que és important perquè dones sortida tot això cap a França, no ha estat fins ara? Oi, perquè no em convenia. És evident que si m'hagués convingut, home, m'hagués pogut tenir molt abans que el del Bacete. Però m'hagués convingut, no? Doncs estic ja tramitant o construint tota aquesta xarxa d'aquí, per tant, recursos no em fallen. I inclús em puc permetre el luxe d'haver-ne inaugurat una abans que anar a França, que he hagut de tancar perquè només tenia 9 passatgers. Perquè, en fi, suposo que m'ho entendran. No és que m'hagi equivocat amb els càlculs, és que tinc que garantir que hi hagi un tren d'autobusat a cada una de les capitals, i suposo que ho entendran. D'un pas, jo puc proposar que hi hagi
una acció de veritats i, per exemple, tothom m'entendrà que tinc que anar de Madrid a Sevilla amb alta velocitat i que després Barcelona, cap a la frontera, puguin tenir 10 anys de retras. De veritat, m'ha sortit 20 anys de retras, però bé, bueno, jo em proposava 10, però és allò que dèiem dels avançaments, no? Per tant, és lògic que aquí hi hagi un cert retras, no? Per exemple, mirin, només aquests dos puntets d'aquí de res, aquests dos puntets és això. Doncs si miren aquests dos puntets, que per cert van enlloc, perquè ja saben que Portugal no hi ha tren d'alta velocitat, és igual aquesta, doncs aquests puntets, mirin què diu aquí, són els de més llum del món, no puc permetre, no hi ha cap problema. Doncs si mirem que el pressupost adjudicat per la construcció del ferroviari a Barcelona hi ha allò que costava 2,4 milions d'euros, finalment adjudicat per 1,6 milions d'euros, con un pla d'execució de 24 mesos, està bé, no? 24 mesos. Doncs, per altra banda, l'eje mediterrani se negocia, se redacta, això són paraules del país, mentre Galícia ja s'ha licitat 1.200 milions d'euros. 1.200 sí, 1,6 no. O Adif plantea el tercer carril de Tarragona a Castellbisbal. Plantea, no fa. Doncs és molt important que aquesta xarxa la pugui direccionar cap on a mi m'interessa. I és molt important que aquesta xarxa, que la gent em reclama això, no ho tingui, perquè això no va amb els interessos globals del meu país, sinó que ja es veu que els interessos globals del país passen per aquí, i això d'aquí faran el que vulguin, però no ho tindran, oblidin-se. Per tant, aquesta ratlla verda és una quimera, aquesta ratlla vermella és sòlida, i fixin-se que aquí hi ha una ratlla vermella que diu mercaderies, mercancies. Doncs es planteja una via de ferrocarril València-Saragossa. Ja saben que el trànsit entre València i Saragossa és molt important, per tant, requereix una via de mercaderies segregada de la de viatgers. Per què? Home, doncs per continuar cap enfora, no se fos cas que passis per aquí. Doncs el govern recupera el corredor central per Huesca. És lògic. És que aquesta notícia ens ha d'estranyar. No, i és del febrer del 2012. I Pastor, que és la ministra, assegura que aquesta decisió no resta inversions en el traçat del Mediterrani. Esclar, jo estic obligat a dir-ho. Una altra cosa és que ho faci. Però ara me'n tinc que anar, un cop dit això, tinc que anar i buscar un motiu per no poder-ho fer. Ja el trobaré de seguida. El govern vota contra la finançació de l'eje mediterrani perquè no ha incluït el central. Ja he trobat una excusa. Per tant, no puc posar diners al Mediterrani. Jo ja volia, ho vaig declarar que sí. Però tinc raons de majors. I, en fi, el tren d'alta velocitat és allò que us deia, havia de passar per aquí, nosaltres no volíem, finalment va haver-hi aquesta antena, després la gent es va barallar, diu, home, sí, això sí, però ha d'haver-hi una estació aquí. Però fixeu-vos, el Ministeri de Foment garanteix l'estació Sant Cugat, això passava l'any 2002, estic parlant de temps enrere. Finalment, volem que tingués una estació a la Sagrera, per anar aquí, perquè volem que cap avall volem sortir amb dues estacions, i anar cap amunt volem sortir amb dues estacions, volem que hi hagi connexió al port, volem que hi hagi connexió a l'aeroport. Jo diré l'aeroport impossible i la gent s'ho creurà, el port diré sí, però ja veremos, per tant aquest d'aquí sí, ja ho veurem, i Piqué, fixeu-vos, això passava, que era un ministre, el 2007, encara era el moment que ell demanava que no es passés el tren per Barcelona i que no calia que passés pel centre de Barcelona, o sigui, des del 2007 encara s'intentava, des d'on jo estic, encara intento que no passi per Barcelona, perquè a mi no m'interessa. Ara, si finalment he de passar, escolteu, doncs ja que hem de passar, passaré. Aquí tinc dues estacions que hem d'unir. I això és el traçat del tren convencional. Doncs escolteu, si jo he d'entrar per aquí i anar a buscar a la Meridiana, doncs escolteu, tinc una oportunitat d'or. Aquí a la seva família. Doncs és fantàstic. Doncs ja que ho he de fer, doncs ho farem. I aquí, com que aquesta catedral, aquest temple, és un temple que és admiració a tot el món, que porta molt de turisme, porta no sé què, això és un factor diferencial positiu, i he de mirar que no sigui positiu, i em trobo que aquí hi ha un trencadís a totes les voltes. Doncs bé, el trencadís em va molt bé, perquè si hi ha un petit moviment en l'estructura, el trencadís comença a desprendre's. Llavors, per raons de seguretat, hauré de tapar-ho tot amb unes malles. No és el mateix que això es vegi, però pat tot pat amb unes malles, però la seguretat és la seguretat. Per tant, quan jo faig punteria i la família de rècord, en fi, això em preocupa, de rècord de turistes, doncs això jo he de procurar que no passi. Un moment ha sumat 900.000 persones que han vist Catalunya. Doncs
jo miro això amb lupa, miro aquí, miro les línies de metro que passen per aquí, miro on hi ha els dos edificis més emblemàtics, doncs què faré? Carambola. Bueno, perdó, això és el que hauria pogut fer, eh? Però no, hauria pogut fer aquí, que anava més bé per anar a la Meridiana, doncs no, jo passaré per aquí, i passaré per sota de la seva família. Quan dic per sota, vol dir per sota, no per davant, per sota, perquè recordo que les escales han de travessar poques a Mallorca, eh? Per tant, jo el que faré és passaré per aquí. Però en els diaris es deia que per por de que la seva família caigués i tal, home, no soc tan brut, jo no pretenc que caigui, jo només pretenc, si tinc sort, si logro, que hi hagi moviment només del trencadís, perquè el trencadís hi hagi risc de que caigui, llavors, uns 60 metres d'alçada, una petita rajueta que caigués, podria fer mal a algú, doncs tapat tot en malla, doncs ja, jo i amb això ja estaria content. Doncs el que lograré és de dir, el tren ha de passar pel centre de l'eix. És evident, no? El túnel no n'hi ha pas passat de cantat, és pel centre, no? Això representa molta proximitat en els fonaments fets a principis del segle passat. Doncs cap problema, us posaré una paret pantalla. Aquesta paret pantalla aquí protegirà de les vibracions. Bé, ja us puc dir que els tècnics asseguren que aquest mur pantalla d'aquí no produeix cap dany en els fonaments. Però ja us puc dir que qui em pot dir que un cop tret a la terra d'aquest punt, el material, ja ho sé que posen aigua en bentonita per igualar les pressions i tal, i fins que trec la terra i poso el ciment, aquest moment que aquest forat està obert, aquesta distància de 10 metres, de 2 metres que guanyo dels fonaments, no puc tenir esperances de que s'espongi en algun punt, doncs aquesta és la meva esperança. És evident que hauria pogut fer això, però com que ningú m'ho ha discutit fermament, i no és que saps res, perquè aquestes vivendes, per cert, no han de ser. Aquestes vivendes han de ser les escales que vagin a parar l'accés de la seva família. Doncs hauria pogut estalviar de fer això perquè hauria pogut passar a 8 metres o 10 metres de distància. Per tant, jo aquí, ja que tinc aquesta oportunitat, ho faré. I aquests 5,6 quilòmetres, vostès saben el temps que hem tardat, ho saben perfectament, i els problemes d'enfonsaments que van haver-hi a Sants, etcètera, etcètera. Doncs ara vull comparar a Totxa i Sant Martí. A Totxa i Sant Martí és una mica més, 7,2 quilòmetres, aquests són 5,6. Doncs aquests 7,2 quilòmetres, doncs, si a Barcelona tenen les dues estacions unides, a Madrid també ho he de fer, és lògic, que per cert no estava previst, doncs farem un gran túnel que vagi de Totxes a Sant Martí. I aquest túnel té 7,2 quilòmetres, doncs bé, aquest túnel ja està fet, i aquest túnel de Totxa ha sigut construït 3 mesos abans del previst. Ja ho dèiem, si aquí s'executa el 30% de l'obra, allà puc fer el 110%. No. I a més, puc permetre'm el luxe de dir, i a més, allargarem i continuem l'obra de l'AVE fins a l'arribada de la T4, cosa que a Barcelona ja saben que han dit que és impossible. Doncs, ja ho dèiem, l'AVE s'executa, etcètera, l'Estat no fa a Catalunya ni la meitat de les obres que toquen, etcètera, etcètera, vol dir que té molta importància això, té molta importància, i no dic que el tercer carril és que és un invent fantàstic. Quan diuen que ens posaran el tercer carril, és que és un invent que, a més, ho trobo fantàstic que la gent me l'aplaudeixi, perquè diuen, així es permetrà anar més ràpid, perquè, de fet, és una xeta que tinc aquí. Aquest tercer carril té un gran avantatge, que mentre hi passen els trens convencionals, no poden passar els trens d'un plànic europeu. Per tant, això està garantit. Per tant, el fet que superposi no pot haver-hi les dues a la vegada. Per tant, tinc dues aixetes posades més aquí, l'accés del port, tinc les aixetes del tercer carril, tinc l'aixeta de la única cap aquí baix i no la penso replicar, i per tant aquí també estic fent les estratègies de control. Per tant, quan en el títol de la conferència deia l'estratègia de control i el resta, doncs el resta ja veuen que és que té clares implicacions. Això és pel que fa el tren, per l'avió els hi podria dir tot el mateix, però ja és molt tard i no em vull allargar. Barcelona té el gran sort de que tenim l'aeroport just al costat de la ciutat. Això, quantes capitals tenen l'aeroport al costat? Moltes d'elles han hagut de fugir a 30, 40, 50, 80 quilòmetres de distància. Nosaltres ho tenim a 12, és que, o 6, és que ho tenim la mar de bé, no? Per tant, jo he de fer el que sigui per no deixar créixer aquest aeroport. I encara que hi hagi un clam institucional per la nova gestió del Prat que sigui feta des d'allà, la volen fer ells, jo no puc permetre-m'ho. Diu, no, és que és una gestió que és ruïnosa. I què? És que el meu objectiu no és guanyar diners. El meu objectiu és allò que dèiem, per tant, quan la gent diu que és ruïnós, tonto, que no veus que no és aquest el meu problema. Per tant, ja podem anar fent propostes aquí de la quarta pista, per tant, ja podem anar cantant misses perquè la quarta pista
com que està afectat del domini terrestre marítim, doncs encara que la pista sobre el mar, doncs la Generalitat lliberi la zona marítima de la Natura 2000, que això ho impedia, etc. Ja poden anar a fer el que sigui, perquè ja procuraré que hi hagin inèrcies i que hi hagin dificultats, ja procuraré, i que no hagi de ser jo. Per tant, si no sóc jo, ho tinc bé, no? Per tant, tot aquest grapat de coses, us asseguro que és més important que el dèficit fiscal. Per tant, això és el que es veu, però perquè són aquestes xetes que cal llegir al diari, i sabem que aquestes indignen, perquè inclús el govern acusa l'Estat de sabotejar les comptes. No és que ens acusi, és que s'ho estic fent cada dia. Per tant, el que passa és que a vegades surt als diaris. Però és més important tot això que puc fer jo des d'aquí que inclús que el que es veu tant. I encara tinc més feina per fer. Perquè, per exemple, jo llegeixo des de Madrid i veig aquesta foto i m'escandalitza. Això no és un escàndol. Resulta que el port de Barcelona tanca aquest cap de setmana en rècords de creuers. Doncs això és una preocupació per mi, perquè no va cap aquí. El turisme obvia la crisi a Catalunya. La cosa no, ni la crisi. I a més, Catalunya ha guanyat un 15% més de turistes i Madrid en perd un 30%. Això no puc suportar. Aquí he de fer una acció integral de seguida. Per tant, em queda molta feina per fer encara, de treballar més, de fer-ho. I per tant, en els pròxims mesos, jo d'aquestes aixetes n'he de posar unes quantes més. I he d'emplenar els llocs més estratègics de Catalunya d'aquestes aixetes de control per aconseguir els objectius, perquè no ho acabo d'aconseguir. I des del meu despatx central, que veig aquestes coses, a més, em trobo que aquestes mesures, que aquí me'ls comencen a rebutjar, el resto del territori, que té la majoria, els aplaudeix. Per tant, ho sento recolzar. I tot i que hi ha gent que, i no sé si vostès són alguns d'aquests, que diuen prou, però jo crec que serien les coses molt diferents si aquest despatxing només veigués això. Jo crec que seria molt diferent, perquè aquestes vàlvules desapareixerien totes, o sigui, les aniria fonent, com és lògic, em podria mirar l'estratègia de control amb uns altres objectius, la ruta òptima o el consum mínim, era el que us deia, canviar d'objectius, i a mi em sembla que anem per bon camí. Les notícies del diari d'aquestes són recents, no? Són d'abans d'ahir, i jo crec que anem per bon camí. I si no és així, és malament. Inclús m'he permès ja fer les dues notícies següents. O sigui, ja la teoria de control també permet ser predictiva, doncs em permetre llegir la que vindrà després, que d'aquí uns dies llegiran vostès els diaris, veuran que podrem llegir que Alemanya i el Regne Unit ja demanen que es reconegui el nou estat i que Catalunya ha passat de l'eufòria a la normalitat, perquè som un país que decidim per la feina. Inclús jo crec que a cap de pocs dies podem llegir aquesta notícia en el diari. En fi, a mi em dona la sensació que aquest és l'últim camí que hi ha. Moltes gràcies. Es dedica a fer robots que substitueixin el cirurgià. Imagineu-vos, robots que siguin capaços de fer el que fa un cirurgià sense tremolar el pols. La seva disciplina és l'automàtic. I a què ha arribat realment és impressionant. Bé, ha sigut una conferència excepcional. El que passa és que potser falta una petita cosa, que és la més important, que és que els encarregats es posin d'acord. O sigui, el problema que tenim a Catalunya i que ens donen pel sac, per dir-ho amb paraules clares, no? És que aquí anem discutint si som catalanistes, catalans, nacionalistes, independentistes, i que ens fem la punyeta entre nosaltres, no? I si no som capaços de vèncer que els encarregats es posin d'acord, no ho solucionarem, ens seguiran expoliant any rere any, com ja fa 300 anys que passa, no? Gràcies, per això. Ha sigut perfecte. Bé, no, només dir que afortunadament en aquest cas els encarregats són, jo diria, estan enrere
del que és la massa de crítica de la gent, del poble de Catalunya, i que jo crec que l'èxit vindrà precisament perquè hi ha moltíssima gent que està convençuda de que ja n'hi ha prou. Que malgrat que els encarregats doncs a la millor no ho vegin tan clar, però no tindràs més remei que, en fi, intentar posar-se al davant, perquè si no es quedaran al darrere. Exacte, sí, sí, sí. Suposo que seria impressionant si és històricament els dos o tres anys el que s'ha fet. Suposo que sortiríem aquí espantats, no? Suposo. És que la feina que jo puc fer des del centre és molt eficaç. Però la feina que puc fer és molt eficaç i s'ha fet. I la gràcia és fer-la, la gràcia és fer-la la que no es noti. Això és la gràcia, perquè el dèficit fiscal es nota massa i els diaris en parlen. Però aquestes baules que sóc capaç d'anar posant per tot el territori. I la tercera via, és que l'invent de la tercera via és fantàstica, perquè mentre obris el tren de càrrega, segur que per allà no passarà res més. Entenen? Per tant, el poder fer superposar les dues infraestructures em salva molt. I mentre jo poso el tercer carril, que puc dir que és provisional, tinc la sort de que passaran anys que no es farà la definitiva, perquè s'hi ha fet una gran inversió. Però fer això no me la llançarà a cap de 4 dies. Per tant, ja he deixat el pagat fet. Això. I encara que després se'n vagi aquest territori, el mal ja l'he fet. I això em satisfà. Agrair aquest intercanvi entre ciència i coneixement social. Jo vull dir una reflexió arran d'això, que em sembla que hi hem d'estar preparats, mica, arrel de la teva intervenció. O sigui, hi haurà un moment en què totes les vàlvules estaran tancades. I per tant, també ens hem de mentalitzar per les vàlvules tancades, perquè hi ha un moment que no es posaran d'acord, per tant, no, els fluïts no circularan, hi haurà un moment en què passarem de tenir una dependència de tresoreria de Madrid a una dependència internacional que ens serà molt favorable, però hi haurà d'haver-hi el pas. Hi ha un procés intermig que ens hem de preocupar molt en explicar, perquè evidentment que hi haurà un procés dur, intermedi, en què els fluïts no circularan perquè no estan ni un lloc ni l'altre, i el dia següent les vàlvules estan molt tancades però estan una mica obertes, estan tancades del tot. Per tant, hi haurà un període que hem de ser conscients que serà duríssim i ens hem de mentalitzar, perquè si no es pot frenar el procés actual. És a dir, aquest període intermig, que no sé si és de 6 mesos, de 8 mesos, o de 2 anys, o de 4 mesos, depèn del que està de tesoreria, de que passarà que tingui de deute i tesoreria el nou govern, diguem-ne. Però sí que ens hem de mentalitzar, perquè el desert hi és, i els catalans estem poc acostumats a entendre que hem de passar aquest desert necessàriament, i un moment prou de la crisi encara és més clar. Aquesta mentalització que és important. Si m'ho permet, jo li faré un comentari que realment aquesta preocupació genera indecisió, inclús genera oposició, les dues coses. I aquesta indecisió i l'oposició van contra del pas que s'ha de donar, que aquest pas és irreversible i imprescindible, si no ens escanyem del tot. Però precisament per lluitar contra aquestes pors excessives també cal difondre que quan un matrimoni es divorcia, se separa, és molt diferent si cada un té la seva caixa o si la té un dels dos costats. I se'ns ve dir que és que la caixa la tenen ells. I cal dir que la caixa que tenen és negativa, és de deute. I si ens n'anem, si és de comú acord, podem assumir la part del deute que ens correspon. Inclús podem discutir quina part de deute és, no en funció de la població, sinó en funció del PIB, que vol dir que assumim una mica més de deute que el que ens pertoca. I ara, si ens anem sense no amistosament, doncs escolti, el deute no el tingui, el té vostè, perquè qui el va subscriure és el rei d'Espanya. Per tant, és un deute subscrit, no per nosaltres. Per tant, també hem d'explicar a la gent que és que no si ens anem, ells ens queden amb els diners. Al revés, si ens anem no amistosament, ells ens queden amb el deute. I això ens afavoreix molt. I cal dir-ho precisament per ajudar que aquesta decisió, que no prendran els polítics, perquè els polítics, en fi, només cal llegir el diari, no? Per sort, ja en tenim 2/3 del Parlament que ha dit que sí, que no, jo estic la mar de content, 2/3 són 2/3, eh? Doncs dels assistents, no del Parlament. Doncs jo crec que hem de difondre
que tenim capacitat per ser un país capdavanter. Jo no he parlat avui, no he parlat ni de recerca, ni he parlat ni d'indústria, no he parlat ni de les capacitats culturals ni patrimonials que tenim. Som un país envejable en el món. Doncs tenim tants punts forts que avui no n'he parlat, perquè clar, jo parlava des de Madrid i no m'interessa explicar el bo que tenim aquí. Doncs jo crec que hem de vèncer aquestes reticències. Bé, d'acord. Moltes gràcies, Josep, i moltes gràcies a la Fundació Parralles. Thank you.